El màster universitari en continguts i formats audiovisuals enceta una nova edició, amb nous estudiants cada vegada més internacionals i amb el disseny de nous projectes audiovisuals pensats per a la indústria valenciana, espanyola i global. Un any més, comptarem amb el planter de professors i investigadors de la Universitat de València, experts en la matèria, junt amb professionals de reconegut prestigi que aportaran els coneixements i les experiències d'un sector molt competitiu i en permanent transformació. Este curs, a més, és especial, perquè coincidirà amb la reobertura dels mitjans públics valencians, baix la denominació A.. Una decisió de gran importància per al futur del sector audiovisual, però també per al conjunt de la societat valenciana, que podrà recuperar uns mitjans enfocats a la realitat més propera. Per això hem pensat que siga Empar Marco, la directora general d'A., l'encarregada d'inaugurar el màster i de posar en valor la innovació i el talent dels joves creadors, així com la necessitat de formar-se en l'escenari mediàtic actual. La sessió serà el pròxim 2 de novembre a les 12:30 en l'aula magna de l'edifici històric de la nau. T'esperem!